El Centre d'Art Torremuntada s'ha omplert un any més d'art local per Festa Major amb la 48a Exposició Col·lectiva d'Artistes del Prat. I és que des de fa anys, el matí de dissabte de Festa Major és sinònim d'art i celebració del talent pratenc amb la inauguració de la col·lectiva, la mostra més mítica i comunitària de la Sala d'Art Josep Bages. Enguany s'hi han presentat 78 obres de més d'una vuitantena d'artistes. Es tracta d'un espai festiu on tothom pot compartir les seves creacions i que és una bona oportunitat per endinsar-se en aquest món amb una primera experiència expositiva i de contacte amb el circuit creatiu de la ciutat. A més, enguany s'ha volgut commemorar el 40è aniversari de l'Agrupació Fotogràfica Prat, dedicant-li un espai dins de l'exposició. Estic molt agraïda cada any de que tothom us animeu a portar un granet d'arena a aquesta exposició col·lectiva. D'aquesta manera la Festa Major és més representativa, més comunitària, més diversa, més divertida també. I més enllà d'aquest agraïment, volia mencionar que enguany, amb motiu del 40è aniversari de l'Associació Fotogràfica Prat, l'AFP, hem organitzat com a acte especial un destacat aquí a l'entrada de l'exposició. Espero que us agradi. Tots els membres de l'associació han estat partícips d'aquesta iniciativa. D'aquesta manera, la col·lectiva reuneix en un mateix espai diferents artistes i persones amb un interès comú en la creació visual i les expressions artístiques, tot plegat reivindicant el talent local i mostrant com persones que no són professionals són capaces d'expressar-se amb les seves creacions i fer autèntiques obres d'art. Són centenars de persones creadores i vinculades al món de l'art a través de diferents projectes i espais locals que juntes fan possible aquest magnífic mosaic. Per arribar en aquesta 48a edició és això, una demostració de l'evolució i de la capacitat d'adaptació de les nostres artistes locals, de la bona salut que s'hi respira i de la voluntat de continuar teixint complicitats i experiències entre totes les persones participants en aquesta expo. Cada artista ha presentat les seves peces de forma individual, col·lectiva o en grup. Entre les obres que es poden veure en aquesta 48a edició hi ha pràcticament de totes les disciplines artístiques, des de pintura, escultura, fotografia, dibuix, instal·lacions i altres composicions. En el meu cas he presentat també ja una obra col·lectiva també, que recull uns fragments del nostre llibre de relats socials, que és Voces silenciades, i hem fet també una il·lustració que acompanya una mica aquest fragment. I en el meu cas he exposat la meva novel·la Elegidos por los dioses mitjançant una creació artística d'una recepta per explicar una mica el contingut de la història mitjançant els seus ingredients. He volgut manifestar-me amb la dona, el que li costa arribar als llocs, i fer com un laberint, i el personatge, que és la dona, com s'adintra dins del laberint. I és una mica, vull manifestar amb això, que a la dona sempre ens costa molt arribar a puesto, no? A el que volem, els nostres somnis. Un any més, tothom qui visiti la mostra durant els dies de Festa Major podrà votar la seva obra preferida a través del Premi Especial del Públic, amb què s'atorgarà el guardó Artista Ixela del Prat 2024. A més, l'equip gestor del Centre d'Art Torremuntada s'entregarà una menció especial a artistes emergents. Els guanyadors i guanyadores es coneixeran el proper 4 d'octubre. Podeu visitar la 48a Exposició Col·lectiva d'Artistes del Prat fins al pròxim 27 d'octubre.